Hola, bon dia. Al districte de Sant Martí us parlem d'una empresa que s'instal·larà al districte 22 @. És Telefònica, que ubicarà la seva seu central a l'espai que actualment ocupa la Carpa Movistar al costat de l'edifici Fòrum. Diagonal 00 és la direcció que tindrà un edifici de 24 plantes amb prop de 110 metres d'alçada. Aquest edifici es convertirà, juntament amb la Torre Akbar, en un dels símbols arquitectònics del districte 22 @. L'empresa posarà en un mateix espai els departaments de telefonia mòbil i de telefonia fixa, a més del Centre de Recerca i Desenvolupament. L'objectiu principal és unificar gran part de la plantilla de Barcelona en un únic edifici. En total seran 1.500 treballadors els que compartiran un espai on les noves tecnologies seran la referència. L'edifici en forma de diamant ha estat projectat per l'arquitecte Enric Massip i Boix i preveu fer del lloc de treball un espai obert i amb grans finestrals com a protagonistes. Es preveu que la Carpa Movistar deixi aquest espai l'estiu vinent i així es podran iniciar les obres de la nova seu. La companyia espera que a finals de 2009 l'edifici estigui enllestit.